és difícil dir que no et sorprèn un event com aquest. Òbviament, el que sorprèn és la magnitud de les conseqüències, però és una situació habitual d'aquesta àrea del Llevant Mediterrani, que es coneix des de fa molts anys, i el que sí que és cert és que la càrrega energètica que portava associada i que va provocar aquestes pluges d'una intensitat tan gran sí que és bastant poc esperable en un principi, tot i que les previsions ho van apuntar d'una manera correcta, no? Malauradament, aquesta és una situació que cada vegada serà més freqüent i això ja no és ciència-ficció. El que hem de començar a entendre és que les previsions i la ciència associada al canvi climàtic es va complint i això és un desastre des d'un punt de vista social. Des d'un punt de vista científic, jo crec que és un èxit de la recerca que han fet milers de científics durant molts anys. La situació a la Mediterrània s'accentuarà perquè tenim una zona de ciclogènesi molt activa a la zona de la Mediterrània occidental que s'amplifica quan la Mediterrània s'escalfa. En anys en els quals a part d'aquest escalfament planetari basal que va elevant les temperatures no només de l'aire sinó també de l'aigua, es dona a més fenòmens d'escala planetària com són un niño molt intens. Això el que porta associat és que hi hagi una transferència d'energia cap a latituds fora de les àrees tropicals. I això porta com a resultat que aquest excés d'energia és com una olla a pressió que anem escalfant i que aquell calor ha de sortir d'alguna manera. Doncs té uns canals de sortida regionals que ja es coneixen i un d'ells és la Mediterrània, sobretot la Mediterrània Occidental. Aquestes situacions on cada vegada la quantitat d'energia acumulada és més gran alliberaran quantitats de pluja d'intensitats més elevades, com el que va passar, que pràcticament doncs, va caure en 8 hores doncs, l'equivalent a tot un any, no? El tema del negacionisme és un tema en el qual fa molts anys que hi estem, que l'estem patint. El problema és que no és un problema científic, sinó és un problema sociològic, és un problema de comportament humà i, per tant, és un problema que va més enllà del que nosaltres puguem fer des de l'àmbit científic. Jo penso que necessita d'un debat social ampli per abordar aquest tipus d'estratègies, no?, que estem veient i que traspuen des de l'àmbit polític a l'àmbit més d'impacte social que acaba tenint una conseqüència catastròfica, no? El negacionisme climàtic hi és, i serà cada vegada més gran, ara amb les noves condicions polítiques, i de fet s'ha utilitzat com a eina d'inacció. Les cimeres s'han fet perquè no es prenguin decisions. I ja estem tots acostumats a veure les darreres negociacions, altes hores de la nit, el darrer dia, com si les 2 o 3 setmanes abans no es fes res, no? I veig que la dinàmica continua de la mateixa manera, és a dir, parlant dels punts i les comes quan els temes importants es deixen de tractar. Aleshores, això és un problema important en quant al mecanisme d'acció que tenim, no? Per tant, el que fa falta és una voluntat que, òbviament, és difícil de portar a la pràctica perquè estem veient que les mateixes decisions de Nacions Unides en altres àmbits de la nostra vida, com són els conflictes armats, no s'acaben complint. Per tant, com hem d'esperar que es compleixin d'un cos que és inferior en estatus jeràrquic, que penja de Nacions Unides i que, per tant, té molta menys capacitat de canviar les coses. Jo, en aquest sentit, tot i que pugui semblar pessimista, sempre acabo pensant que darrere hi ha d'haver la força de la gent, no? I que aquesta força està començant a canviar en molts dels països com a resultat de les desgràcies, que per desgràcia aquestes desgràcies ja aniran a més i que, per tant, això en algun moment farà canviar la manera d'actuar de molts d'aquests governs. El sistema ha de canviar en relació a com ens relacionem amb el medi, això per una banda, és a dir, hem de passar d'aquesta dinàmica històrica de l'ésser humà com a agent extractiu de recursos i d'ús de recursos,
sense límit i de l'altra banda també hem d'intentar entendre que no podem créixer d'una manera indefinida, indeterminada, continuada. Ja hem arribat a uns límits planetaris amb els quals hem de reorganitzar la riquesa. I això s'ha de fer des de l'àmbit municipal, regional, nacional, estatal i supraestatal. I per tant, hi ha d'haver-hi un canvi en la manera de gestionar i d'alguna manera hem de portar aquesta intel·ligència al poder, que moltes vegades veiem que el poder no està lligat amb la intel·ligència. A nivell individual, jo crec que, òbviament, no tothom té el mateix grau de conscienciació. El grau de conscienciació és un tema important. Hem de pensar que la manera de veure el paper del clima en el planeta hauria de canviar. Hauríem de pensar que és quelcom que ens afecta d'una manera molt més directa. A nivell ciutadà, jo penso que hem de seguir doncs, les veus expertes respecte al que hem de fer. Òbviament, les tres R's continuen sent un mantra en el qual tots hem de continuar insistint, però la solució a un problema com aquest és una solució que és supraindividual i, per tant, jo diria que és supranacional. Com malgrat tot, malgrat acceptar la realitat, tendeixo a ser optimista de nena, penso que el coneixement ens dona eines per poder actuar, no? I per tant, l'única manera que conec és generar nou coneixement científic que d'alguna manera faci mobilitzar aquesta acció des de diferents àmbits, no? Des de l'àmbit científic, coneixem cada vegada millor com es comporta el planeta, com es comporta el clima, tot i que ens dona sorpreses, com hem vist darrerament, i això ens ha de fer estar més segurs de la pressió que hem de fer en els nostres governants i com a societat perquè el sistema canviï. Estem entenent molt millor com el planeta es comporta i, per tant, estem dissenyant quins són aquells escenaris segurs que determinades variables planetàries no han de sobrepassar. Quins són els límits planetaris d'emissions, quins són els límits planetaris de destrucció de masses forestals en determinats llocs del planeta, quins són els límits planetaris en captació doncs, de gasos d'efecte hivernacle. Tot això estem generant un coneixement que abans no es tenia, que fa 10 anys, que fa 20 anys, era impossible de pensar que això es pogués generar i que actualment ja estem fent. No? És veritat, estem circulant amb una barca cap a una cascada, cap a un saltant d'aigua, però sabem quin temps tenim per baixar de la barca o com hem de fer per portar la barca en un marge i de manera que no prenguem mal. No? I per tant, jo penso que això hauria de ser un missatge en positiu. No?